Bueno, pues les primeres valoracions que jo faria sobre esta gestió que hem començat són molt bones. Des del minut 1 estem treballant per al poble, que és el que la gent es demandava, i així n'estem fent-ho. Reconec que el treball que fas dia a dia després es veu reflectit en la gent. La gent sempre el diu que treballem i que nosaltres realment estem ací per a servir a la gent, per a servir-se de nosaltres. I la veritat és que sí, que tinc bona sensació. El gust de la festa és una de les activitats que hem reprès, que ja es feia abans, i que veiem que és un servici que dona molt de joc als joves per a que puguen acudir a les festes dels pobles d'una manera segura, que no hi hagi accidents, i els pares la veritat que també tenen una tranquil·litat de pensar que els xiquets van segurs en l'autobús. Enguany la novetat és que han entrat també els xiquets que són de l'any 2000. Baix una justificació dels pares que tenen que emplenar per a que es donen el permís per a poder anar. La primera festa que s'ha fet ja és Millena. En Millena van haver algo menos de horaris, o sigui, horaris reduïts, però perquè Millena, la població de Millena, mos ho ha dit, tant a nosaltres com a la població d'Alcoi i Cocentaina, perquè l'afluència de gent era molt massiva i ells comprenien que era massa gent la que havien d'assumir. Per tant, es va fer així des dels altres municipis també. Després, la segona festa que ve és l'Orxa, que serà el 25 de juliol, i ahir ja tenim un poc més de flexibilitat en l'horari, tenim més anades i més tornades. Després venim a Full, que és l'1 d'agost, també, igual, és un poble que també el tenim més proper i també tenim ja més arribades i més tornades. Venia Res, el 15 d'agost, també, Alcosser el 29, i Gaianes, finalitzem en Gaianes, el 5 de setembre. Aquestes són les festes que el bus de la festa porta a dur a terme. És un servici que cada vegada va més, vull dir, la gent ho utilitza més, pensem que és un servici que s'ha de donar. És un preu mòdic, un preu de 4 euros anada i tornada, que els xavals ho poden pagar, i la veritat que sí, que dona bon resultat, i pensem que s'ha de fer, hem de seguir fent-ho. Després, el que sí que hem dut a terme enguany, com a novetat, des de joventut, hem fet com una setmana arredonida, que són les nits joves del Magel. Això es feia ja fa molts anys. I ara, jo, des de quan el meu fill era venut, acudia a aquestes nits que es feien i m'agradaven, participaven. Entonces, he cregut convenient tornar-les a reprendre i les hem fet. Les hem fet des del dilluns 13 fins al dijous 16. I després, com a colofó final, el Muro Rock. El Muro Rock és la segona edició que es fa a Muro. Les nits joves del Magel hem fet una barreja d'activitats. El dilluns 13 van treure la ludoteca al carrer. O sigui, la ludoteca que normalment tenim durant l'any, dins del centre jove, la van treure al carrer perquè xiquets de més i menys edat poguessin participar d'ella. Futbolí, tenis taula, bàdminton, jocs de Wii... El dimarts vam fer balls col·lectius amb el grup de danses Baladre. Considerem un taller de dansa junt al Baladre i la rondalla a la Lira. També vam fer una bona nit, un bon pomboi. La veritat que la gent ho va passar molt bé. El dimecres vam fer de la mà dels juniors tallers alternatius diferents, de manualitats, de jocs malabars, on els xiquets també s'ho van passar molt bé, i no tan xiquets també, perquè els pares també participen en els xiquets, ajudant-los a fer les coses. El dijous, que va ser ahir, vam fer un taller de batucada. Un taller de batucada també on participaven pares, xiquets, tota la gent que s'apropava. Va estar molt interessant i va participar moltíssima gent. Vull dir que va estar molt bé, es vam allargar, comencen normalment sobre les 9:30 de la nit i finalitza fins a quasi les 12. Vull dir que sí, que ha tingut molta acceptació i pensem que és una cosa que hi ha que seguir potenciant-la. Com vos dia, el colofó final el posarà avui divendres al Parc del Batà, el Muro Rock. El Muro Rock participa en 5 grups. 5 grups que són el Veí de Dalt, Tancats, Invasou, Tarannà i Sigma. Són 5 grups
en disciplines diferents. N'hi ha qui són tipus orquestra, n'hi ha qui és pop rock, n'hi ha qui és música en València, diferents disciplines. Començarà sobre les 22:30, més o menys, al parc, ací darrere, justament darrere de l'Ajuntament, al parc del Batà. Tot el que vulgui vindre de la comarca està convidat a participar i passar gaudirà una nit molt bona. Jo espero que la gent baixi a Muro, tant de cosa en taina del COI de la comarca. Perquè els xavals estos jo crec que també són grups, la majoria, que estan començant. Entonces creiem des de l'Ajuntament i des de Joventut que hem de donar-los un ressò. Hem de servir-los un poc de plataforma per a que ells es donen a conèixer, perquè fan una gran tasca. Darrere de tot això hi ha molts assajos, moltes hores ahir, i creiem que els xavals s'ho mereixen i hem de donar-los suport.